Feina amb cor sorgeix amb la voluntat d'acompanyar i dotar d'oportunitats a les persones en el seu camí de millora i creixement professional. Ya no basta solo con llegar y sentarme. Tengo que dar algo más. Més de 12 anys acompanyant a les persones, 8.000 històries, un mateix cor. Bien, hija. No és una xifra, són milers d'històries acompanyades. Darrere d'aquest número hi ha un camí que mereix ser explicat. Mi nombre es Alison Stephanie Fernández Hinojosa y yo vengo de Bolivia. Vine en el 2024. La institución de Caritas fue quien me derivó a FEINANCOR. Ahí fue donde ya empezó todo esto de la búsqueda de trabajo, pero de otra forma, ¿no? Siempre hay un roto para un descosido. Entonces yo creo que hay que insistir, insistir, insistir e insistir. Feina amb cor, per mi, el valor afegit que té és que quan la persona entra, saben el seu nom. I quan la persona és nomenada, passa a existir. Per mi és oportunitat, és donar-li a aquestes persones l'oportunitat de poder trobar una feina, cosa que potser per ells mateixos, en segons quines circumstàncies, no són capaços. Hi ha persones que, com deia, venen amb una motxilla molt gran i bàsicament la nostra feina no és només, òbviament, fer un currículum i ajudar-los a preparar-se per una entrevista, sinó treballar molt el que seria la motivació perquè ells mateixos també puguin de manera autònoma aprendre a buscar feina. ¿Qué vas a hacer? ¿Vas a dar vueltas? ¿Vas a sentarte en un banco a decir qué pena, cómo está el país? Está mal, pero hay que luchar. Al llarg de cada itinerari personal, Feina amb cor facilita espais de trobada reals entre les persones ateses i les empreses. La Fira No m'aturo n'és un d'ells, un punt de connexió entre persones candidates i oportunitats. Sí, és veritat que el treball ens permet pagar factures, però d'altra banda també ens integra a la societat, ens ajuda a establir relacions socials, relacionar-nos en diferents àmbits, diferents entorns i créixer a nivell personal també. Llavors és una mesura d'integració dins de la societat com a tal. No eres un número más, sientes que alguien está contigo. Y eso es importante cuando tu te has sentido desmotivado. La veritat és que és una feina on aprens cada dia perquè veus a gent molt diferent i vas aprenent de l'experiència amb ells. Darrere de cada inserció hi ha una història de superació personal de la que Feina amb cor n'ha format part. De manera personalitzada, tant a nivell individual com grupal, Feina amb cor segueix acompanyant i orientant a les persones. Me orienta en cómo comunicar con las empresas, me orientó bastante en el tema de la carta de presentación, que yo nunca había utilizado y que va muy bien. Molta gent es veu com família. La percepció de la dignitat està tan trencada que quan troben aquesta oportunitat, que venen aquí, senten el carinyo, l'afecte, que creiem en ells, aquí tenim una sèrie de valors, ¿no? I el creu en ti, això és molt important. Si tuviera que definir FEINANCOR sería esperanza, porque desde el momento que llegué aquí, pues me sentí muy identificada, me sentí que tuve apoyo, realment. Més de 8.000 històries ens avalen i seguim creixent, impulsant noves oportunitats cada dia.